categories. La primera d'elles és història amb poesia. Tindrem així a l'escenari a una persona, poetisa, d'ací del nostre barri, de Sant Marcel·lí, que ha format part de la nostra família i encara forma part d'ella. Encarna Serrano, rebre a Imma Manyes. Tens micro, Imma, per si te fa falta? Sí, com vulguis. Bon dia a totes i a tots. Esteu guapíssimes, xiques, en aquests mantons. En primer lloc, donar-vos les gràcies per comptar amb mi en un dia com aquest. Sols estem així de pas i és bonic de tant en tant celebrar-ho. A mi m'agraden les coses menudes, eixes que de vegades pareix que no es vegen, però que sempre estan. La Coral de la Unió és una mostra del que us dic. És una branca menuda de la Unió Musical L'Horta, però que, malgrat ser menuda, sempre està. Va néixer fa 20 anys i ja amb totes les seues peculiaritats, bones o menys bones, es manté, roman, resisteix, i això té el seu mèrit. I és que hi ha gent que, amb sols obrir la boca, arriba a tots els llimis de l'ànima. Alimenta una flor, inventa somnis, fa cantar el vi dins dels pitxers i es queda després com si no haguera fet res. El poema que vaig a llegir a continuació està dedicat a totes les persones que al llarg d'aquests anys han posat el seu granet de sorra per a que això fos possible. Aquest poema està al llibre Versos Somnis Barri, que va editar l'ASO, i va ser escrit fa 2 anys, un capvespre de març ventós, a la barraca d'Aigües Vives. Allí, envoltada de flaires de taronxina i de palmeres, escoltant la millor música que conec, que és la melodia de la natura, allí, enmig de tota eixa bellesa, em vinguereu al cor. La vida canta. L'univers sencer festeja el misteri de la vida i un concert de cants d'ocell va marcant la melodia. Palmeres i tarongers faran del silenci un so, immòbils, quiets, generosos, acollint un re o un do. Flaires de blanc i de verd, de romer i tarongina s'escampen pels caminers de les inquietes formigues, com si foren ballarines, unes venen i altres van, i amb elles la melodia gaudirà d'un viu compàs. La muntanya, a prop dels núvols, ens convida des de lluny a cercar escales noves, altres ritmes i altres tons. Entre acords i vells arpegis s'arrodoniran els sons i amb un forte o un piano s'acabarà la funció. Gràcies. Gràcies, Imma. Que rosa. Bueno, pues encara ens queda ja l'última. Esta sí que és l'última, de verdad, de veritat. Vull demanar la presència a l'escenari de Miguel Hernández, nostre president, i de Paco Perales, també de la Junta Directiva de la Unió Musical L'Horta. I mentre us vaig a contar una història, perquè la coral realment no va començar fa 20 anys, sinó que, a veure si me carrega el micro, no va començar fa 20 anys, sinó que realment fa més endarrere. Va començar quan un xic cantava en una coral infantil i un altre xic simplement cantava i li feia il·lusió cantar en una coral. Així que ara, per favor, Alejo Pérez Lamata i José Luis Rodrigo, per favor, vingueu així, perquè la directiva de la Unió Musical L'Horta vol fer-vos lliurament d'una insígnia de reconeixement per la vostra tasca com a director i altre com ideari de la coral.
Pues, això ha sigut... I hi ha molta gent, el nostre reconeixement, encara n'hi ha gent d'aquells dies, Àngels, que no me'n recordo qui més estava, Mila, Pasqual, que estàveu allí aquell dia. Gràcies. I ara sí que sí. A veure, al llarg del temps moltes persones han format part de la coral. Algunes ja no estan així, però estan així. Els recordem així també, però amb alegria. I altres sí que estan, i a més s'atreveixen a cantar. Per favor, la gent de la coral que va acompanyar així en esta última peça que haveu estat en la coral, esteu per ahí? Vinga. Centro, José Ramón, así. Després tindran el seu fill, clar que sí. Així que el món té la seva insígnia de celebració d'avui. Mare meva, aguanta gent, vinga. Rosa. Ángeles. Vale, gracias. Bueno, pues ahora ya yo creo que sí que toca despedir la música en este moment, este concert. La peça va ser el bullerengue.
Ascense al meu costat. Alejo Pérez La Mata, Ángeles La Torre, Vicent Yepes, Margarita Benítez, Paco Beltrán, Francisco Juan, José Luis Rodrigo, Joan Quiles y Ángel Roda. Així, en tirereta. Bé, esta és la comissió de preparació del 20 aniversari. Enhorabona perquè ha estat tot molt ben preparat. I ja, per a finalitzar, un aplaudiment per a ell. Bueno, no s'enganyeu, espereu ser-hi perquè ara anem a fer l'agraïment a tota la gent que ha participat avui. Així que demano, per favor, que aneu venint ací a Margarita Jiménez, Juan Carlos Diago, Dama, Ferran Quiles, Carles Rodrigo, Miguel Hernández, Raquel Roig, Sergio Griñó, Naira Rodrigo, Imma Mañez i Diego Mir. Diego no ha actuat, és el que el corresponent. I està Tomàs. Agarreu una flor de Diego. Esperem que ara votaran una flor encara que siga perquè tingueu un reconeixement públic d'aquest dia. Este s'ha colat, Este no ha fet res. Este xiquitiu no ha fet res. Vale, repetís el nostre agraïment per la vostra col·laboració. La veritat és que ha sigut molt emocionant tindre-vos així a l'escenari i la veritat és que sense vosaltres el concert no hauria estat, jo crec, tan bonic, ¿no? Un aplaudiment, va, vinga. Esto ya está que está. ¿Vale? Y ahora, ya te comenté. Vale. Crec que per a de moment, això està clar. Vale. I ara te demane a ti, ahí darrere, ara demane a Jesús de Bon, per favor, Jesús, el nostre pianista, forma part pràcticament de la coral, així una altra amiga. Jesús de Bon. Jesús. Gràcies. I ara ja, Jesús, moltes gràcies a tots. I ara capítol d'últim agraïment. Per favor, Modesto, on estàs? T'estic esperant així, que anem a dinar ja. Bé, doncs Modesto és un membre de la coral, que a més és artista, canta, toca les palmes i a més crec que pinta, i volem fer-li ara un reconeixement al nostre director, que li donem molta faena i molts disgusts, ell a nosaltres també, però és una relació d'afecte que tenim en tu. Per això, Modesto, quan tu vulguis, Modesto va fer entrega d'este detall a l'Esto. Ara veurem què és. Esto de misteri. De moment, hay vi y un llacet. Ai, Tomàs és que no està. És que Tomàs està dalt, perdó. Tomàs també saluda perquè col·labora sempre en les fotos i té així la seva flor. Tomàs Sánchez Santiro. A veure, ell se regal com va. A veure, si no... A veure... No, si està protegit, Ahí está. A veure?
moltíssimes gràcies, que ja es fa tard, que gràcies per estar tant i tant de temps amb nosaltres i fins a la pròxima, perquè continuarem així. I el dimecres, ja sabeu, medalla d'or a la coordinadora de Societats Musicals de la Ciutat de València. Bon dia a tots i gràcies. Adéu.